Bona vesprada, amigues i amics, benvingudes, benvinguts així al Paranif de la Universitat, un lloc emblemàtic, i és emblemàtic perquè jo sempre m'agrada contar, i estàvem comentant-lo ara, que aquesta universitat és un cas molt excepcional entre les universitats. Va ser creada per l'Ajuntament de València. Normalment eren creades per la Corona o eren creades per el Bisbat. Aquesta va ser una universitat creada per l'Ajuntament. I era habitual ja en 1518, pensen que estem parlant de fa 500 anys, avui anem a celebrar, la conferència és per a celebrar el 115 aniversari de la Universitat Popular. Bueno, doncs fa 500 anys, en 1518, se va instituir per part de l'Ajuntament una activitat que es diuen sabatines, perquè el dissabte tenien que vindre els professors i els doctorants més avançats a mostrar que sabien del tema del qual s'ocupaven, com a responsabilitat davant de l'Ajuntament. Bueno, doncs, passat el temps, l'Ajuntament creà la Universitat Popular, que jo crec que és també una creació extraordinària, de la qual ara celebrem 115 anys amb la conferència que anem a tindre esta vesprada. Per això estem acompanyats d'Isabel Lozano, la regidora d'Igualtat. Benvinguda, Isabel, sempre a la teua casa. I jo crec que, a més, és molt propici que siga la regidora d'Igualtat. Jo també porto les competències de Cultura i Igualtat, perquè estem ja en vespres del 8 de març, en vespres d'una data que enguany va tindre una ressonància molt especial. La conferència va anar justament sobre la contribució de les dones des de la perspectiva de la cultura i a la cultura i a l'art, i la impartirà Irene Ballester Buigues, de la qual ara parlarem unes breus notes sobre el currículum. Per tant, celebrant la Universitat Popular, la creació de la Universitat Popular, també volem obrir les portes a la creació cultural i artística de les dones. Isabel, tens la paraula. Molt bé. Bueno, moltíssimes gràcies, Ariño. Moltes gràcies, molta vesprada, molt bona vesprada a tot el món. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en este que és l'acte central del 115 aniversari, com deien, de la Universitat Popular de València. Gràcies a la Universitat de València, en especial al vicerector de Cultura i Igualtat, per obrir-nos com sempre i col·laborar sempre amb nosaltres, sempre que li ho demanem, per acollir-nos i celebrar amb nosaltres aquesta data tan especial per a la Universitat Popular. Gràcies també a la ponent Irene Ballester Buigues per acceptar el repte de prendre-li la paraula a Lluís Cimarro, neuropsiquiatre, considerat pare de la psicologia i un dels primers conferenciants de la Universitat Popular de València al curs inaugural en els anys 1902-1903. Irene Ballester estirarà el fil d'aquella conferència de Cimarro per aprofundir en la manera en què les dones han participat en la transformació social, posant l'atenció en la seva contribució des de l'àmbit de la creació i, en definitiva, des de l'àmbit de la cultura. Cada any, des de fa 2, recuperem una de les conferències inaugurals de la Universitat Popular, l'any 1903. Totes elles, en aquell moment, van ser impartides per homes. I li demanem a una dona que li faci la rèplica, que la contextualitzi a partir d'aquells plantejaments per a incorporar la perspectiva de gènere i també actualitzar el seu enfocament i el contingut. Així afavorim una conversa segle a segle que ens permet donar valor als nostres orígens com a institució, ja que considerem que continuen molt vigents. Aquestes converses entre un home i una dona de 2 segles diferents que es posen a la mateixa alçada i raonen, es publiquem en uns quaderns que hem anomenat Conferències de segle a segle de la Universitat Popular de València. Avui us presentem, gràcies Antonio, i l'haureu rebut a l'entrada a aquesta conferència, l'exemplar del número 2, que recull una conferència d'Anselmo Arenas sobre la crítica a la Universitat Popular que feien a principis del segle XX els sectors
més conservadors i eclesiàstics de la ciutat. Ens deien taverneros a les persones que participaven a la Universitat Popular o que impartien conferències en ella. El número 2 també recull la rèplica, l'anàlisi que va fer en aquest mateix Paranimf la professora Llum Sanfeliu en la seva conferència i que tenim avui així acompanyant-nos en la primera fila. I la seva conferència fou Republicanes i feministes valencianes, altres claus per interpretar el procés democratitzador. Tant el quadern en PDF com el vídeo d'aquella conferència les podeu trobar a la pàgina web de la Universitat Popular. El quadern d'enguany també recull algunes pàgines de premsa d'aquella època que publicaren la crònica d'aquella conferència d'Anselmo Arenas, l'ambient de la sala i l'èxit d'aquesta convocatòria. I recordar també que el número 1 d'estos quaderns recull la conferència inaugural de Gumersindo d'Azcárate, fent una defensa del laïcisme i la llibertat d'ensenyament en l'ensenyament i en la ciència, i la rèplica que va fer la sociòloga Maria Ángeles Durán sobre la impossible neutralitat de la ciència i la perspectiva de gènere en la investigació i en la trajectòria acadèmica de les dones. Com sabeu, la Universitat Popular de València és una iniciativa impulsada per Vicente Blasco Ibáñez amb la finalitat d'aproximar la cultura a totes les persones per a un objectiu encara més ambiciós com és promoure la participació social, el pensament crític, l'exercici de ciutadania en totes les capes socials. Més de 100 anys després, considerem que és necessari continuar impulsant aquest objectiu des de les institucions públiques, que la cultura estigui a l'abast de totes i tots i que la consciència de ciutadania i la defensa dels drets i les llibertats estigui viva, efervescent i no deixi a ningú exclòs. Sabem que encara hi ha moltes persones que sols coneixen la Universitat Popular d'una manera més superficial, una imatge d'espais que tenen molta activitat, on hi ha moltes persones, la major part dones, cosa que és cert, acudint a classes de ball, de gimnàstica, de pintura i dibuix, d'idiomes, d'informàtica. És cert que sembla que ballen, que pinten, que dibuixen, però en realitat estan fent alguna cosa més, molt important, que des de fora potser no se pugui apreciar. Perquè als nostres centres la música, les arts plàstiques, els debats, les conferències, totes les activitats no són en si mateixes l'objectiu, sinó que per a nosaltres són el medi, la ferramenta per a impulsar coses com la participació ciutadana, com despertar inquietuds, com encetar qüestionaments, com estendre coneixement, facilitar noves relacions personals, grups d'afinitat, presa de consciència, xarxes de suport per a fer front a situacions molt dures a voltes, com situacions de violència, situacions difícils en la vida de les persones, pèrdues i aquest procés d'acompanyament, de donar suport i de generar noves il·lusions per a moltes persones se produeix ahir en aquests centres de la Universitat Popular. Per això hem incrementat i intensificat les nostres activitats, hem dedicat un espai com el Palauet d'Aiora com a primer centre sociocultural de referència, hem obert els centres a tots els centres de la ciutat, que són 28, a la possibilitat d'ús per part d'organitzacions o de persones particulars i d'ací poc tindrem un nou espai d'aquest tipus que dinamitza socioculturalment els barris del voltant, com és el que obrirem a les naus de Demetrio Ribes. Perquè volem una universitat popular molt present i ben oberta als barris de la ciutat, plena de gent i d'activitat, plena de diversitat, d'homes, de dones, de joves i majors, de persones de diferents orígens, diferents inquietuds i necessitats. Perquè som un lloc de trobada sense igual, ho pense veritablement, a la ciutat, a peu de carrer, popular, que vol dir per a totes i per a tots. I me permeteu que per acabar recorde a la que va ser un referent per a molts de nosaltres i també professora de la Universitat Popular de València, com va ser Alejandra Soler, que ens acompanyava fa un any en aquesta primera fila i que va ser el seu últim acte públic perquè aproximadament un mes després ens va deixar i volia recordar-la en este acte. I ara li passo altra volta la paraula al vicerector per a que faci la presentació de la nostra ponent. Moltíssimes gràcies per estar ací. Moltíssimes gràcies, Isabel. Ja ha recordat a dos dones que justament
Maria Ángeles Durán, en la que he parlat fa un momentet i li he comentat que venia a l'acte, m'ha donat records, perquè estem preparant un llibre magnífic d'ella que s'editarà en el mes d'abril. O sigui que dintre de molt poquet la tindrem així també presentant un llibre molt, molt, molt important. I Alejandra Soler, abans d'ahir, la seva família ens feia donació de tot el seu llegat documental, abans d'ahir. El trobareu segurament en la premsa. Per tant, dos dones que han tingut una vinculació amb la universitat molt estreta. És cert també que almenys les primeres grans conferències que se feien en la Universitat Popular, com podeu comprovar, les feien professors de la universitat. Luis Simarro, una figura extraordinàriament important en la nostra història. I jo crec que aquesta idea de recordar, fer memòria de la conferència que se va fer en aquell moment amb una rèplica, complementació o fins i tot anar més enllà, una transgressió, si se vol dir en un sentit literal de la paraula, per com vegem en el segle XXI els mateixos problemes que se plantejaven en aquell moment. Jo crec que és una idea extraordinària per a continuar cada any, com dic, fent memòria i al mateix temps fem utopia. La memòria i l'utopia tenen que estar sempre molt relacionades. Crec que això és una cosa que ens va mostrar en la seva conferència Irene Ballester Buigues. Ella va parlar d'activistes i creatives, art per al canvi social. És doctora en Història de l'Art, directora en la Comunitat Valenciana del Festival Miradas de Mujeres de la Asociación Mujeres en las Artes Visuales. És coordinadora de la plataforma web activista Acción contra Violencia de Género i el seu treball s'ha centrat en investigar sobre les dones artistes i molt especialment també sobre la representació del cos de la dona. Crec que a través de la seva conferència anem a veure els reptes que se planteja avui, la integració plena de les dones en la vida social, cultural, política i econòmica. I la dimensió cultural no és la menys important. Jo sempre dic que qualsevol canvi, abans de ser qualsevol altra cosa, és un canvi mental, és un canvi cultural. Per això l'art és justament aquesta activitat a través de la qual podem sempre transgredir els límits que oprimissen als grups socials. Gràcies, Irene, per acceptar aquest repte i esperem ara les teves paraules. Moltes gràcies, Antonio Ariño, vicerrector de Cultura i Igualtat. També vull agrair a Isabel Lozano, regidora d'Igualtat de l'Ajuntament de València, la seva carinyosa presentació, a totes vostès, a tots vostès i especialment a la directora de la Universitat Popular, a Ana Jimeno, que hagin pensat en estar jo avui així. Moltíssimes gràcies. La veritat és que és un repte interessant el que m'han encarregat. Interessant i important, perquè el metge Lluís Simarro encarna eixa veu masculina que a més en aquest espai està tan present, vostès ho poden veure, i per a més un repte en el sentit que el Paraninf de la Universitat de València també ha sigut un lloc molt important on s'han escoltat veus femenines, com per exemple recentment la de la catedràtica mexicana Marcela Lagarde, que acunya un terme tan important per al feminisme com és el feminicidi, que és l'assassinat de dones pel fet de ser dones. Aleshores, és un repte important i un repte mitjançant el qual vaig a deconstruir o vaig a pretendre deconstruir i subvertir eixa veu masculina, eixa veu autoritària amb la qual també ens parla el metge Lluís Simarro Lacabra, i sobretot una deconstrucció mitjançant les imatges on les dones tenim molt a aportar, tenim molt a dir i sobretot mitjançant el nostre cos convertit en llenç d'expressió i en subjecte d'apoderament.
que no objecte per a ser gaudit per aquesta mirada masculina. Aleshores, també per contextualitzar una mica què passa aquest any 1903, fent aquesta recerca d'investigació per preparar aquesta conferència, em va semblar molt interessant que és un any d'eleccions generals que es convoquen el 30 d'abril, però sota sufragi universal masculí, regnant en aquells moments Alfons XIII. En aquell moment encara nosaltres, les dones, no érem considerades ciutadanes. També és l'any en què naixerà José Antonio Primo de Rivera, el futur falangista. Un any després, el 1904, mor a París, exiliada Isabel II, que és l'àvia d'Alfons XIII. El 8 de febrer d'aquest any, del 1903, s'inaugura la Universitat Popular de València amb la finalitat d'apropar la cultura a totes les persones, i també és l'any en què el metge Lluís Cimarro Lacabra du a terme la conferència La missió de la ciència en la civilització. De fet, aquest metge, poquet a poquet anirem desengranant també el seu discurs, la seva veu parla de que és molt important la ciència en la civilització, però també l'art, perquè l'art dignifica o aculturitza, podem dir, una civilització. Aleshores, la meva ponència l'he titulada Activistes i creatives, art i feminismes per al canvi social. I pense que la veu de les dones en aquests moments és necessària per a aquest canvi d'humanitat que fins i tot el metge Lluís Cimarro al llarg de la seva conferència parla. És a dir, la humanitat avança i la veu de les dones és imprescindible que siga escoltada. Aquesta, ja vaig a donar peu a l'entrada a la meva conferència, aquesta és una imatge que estic segura que totes vostès, tots vostès, en algun moment l'han pogut veure, és la creació d'Adam i sobretot és considerada la creació més perfecta, perquè és a imatge i semblança de Déu. Les dones no som la creació perfecta. Sí que fou Lilith, però Lilith es negà a ser l'esposa sumisa d'Adam i per aquest motiu és que fou condemnada a l'infern. La creació, la masculinitat, la virilitat que vegem també en aquesta representació que tant li agradava a Miquel Àngel, perquè Miquel Àngel, a més de ser un geni, ahir no anem a discutir-ho, considerava que el cos perfecte era el cos masculí. Fins i tot a les seues companyes, com Vittoria Colonna, que va ser una poetesa contemporània a Miquel Àngel, es referí sempre a ella en masculí, perquè la considerava la seva igual. Això és molt interessant, la considerava la seva igual i per tant li parlava en masculí, perquè parlar en femení ja era sinònim d'inferioritat. Aleshores Miquel Àngel així crea qui posteriorment ostentarà eixa veu masculina i sobretot qui serà d'alguna manera el protagonista absolut al llarg de la història de l'art, però no mitjançant el seu cos, però sí mitjançant la seva mirada. Per exemple, Ticià, un altre pintor molt interessant, ens parla de les 3 edats de l'home. És una al·legoria titulada L'al·legoria del temps, governat per la prudència, i ens parla d'aquestes 3 edats de l'home, com els comente, l'home jove, representat per un gos, l'home a una edat madura, representat per un lleó, i l'home ja a una edat entrada, diguem, la senectut, representat per un llop. Els demana que també es fixen en la importància del llenguatge, perquè aquest llenguatge, si el trasladem a femení, no és el mateix parlar de gos que de gossa, no és el mateix parlar de perro en castellà que de perra en valencià, de perra, perdó, en castellà, perquè no té la mateixa connotació, perquè de fet insultem o s'insulta en femení, tampoc té la mateixa connotació un lleó que una lleona o un llop que una lloba. Per exemple, així Ticià ens ha parlat de l'al·legoria del temps governat per la prudència amb les 3 edats de l'home. Però Rubens ens presenta eixos cossos femenins per a ser gaudits per la mirada masculina
i elles, encara que protagonistes dins la història de l'art, el seu cos és representat com a cosificació, com a objecte sexual, per a ser gaudit per eixa mirada masculina. O, per exemple, com poden comprovar ací, també vegem un gravat al·legòric del 1742 on podríem fins i tot veure els 3 continents, Europa, Àfrica i Amèrica, i sobretot continents amb representació de dones. I és molt interessant perquè aquesta mal anomenada conquesta fins i tot s'ha dut a terme mitjançant l'explotació dels cossos femenins. Ací, per exemple, trobem l'escenificació que una artista brasilenya com és Adriana Varejão, amb la representació Fill bastard, ens parla d'eixes violacions dutes a terme perquè no sols es conquereix el territori, de fet es conquereix un territori verge, sinó que també es conquereix un cos verge. És un treball molt interessant el d'aquesta artista brasilenya, sobretot perquè ja estem en un moment on s'ha deconstruït eixa mirada masculina que ha objectualitzat el cos de les dones, perquè l'art, en aquest moment, amb Adriana Varejão, ens parla d'altres qüestions, ens parla d'altres inquietuds, i és, per exemple, l'explotació sexual dels cossos de les dones. Per tant, l'art també significa, o l'art és un llenç mitjançant el qual aquestes qüestions es poden denunciar. D'ahí que siga una ferramenta per a un canvi social que ens produïsca un xoc en la nostra mirada i que, sobretot, quan ens anem a casa, ens quedem en aquesta imatge tan dura. L'art no té una única finalitat estètica. L'art no és l'arte por el arte, per exemple, no? Que parlàvem a l'època clàssica grega, que parlàvem a l'època clàssica romana, sinó que l'art també té una finalitat de construir la societat en la qual estem incertes i estem insertos. De fet, si es fixen, això és una vaixella, això és ceràmica. La vaixella sempre ha sigut utilitzada per les dones en l'espai interior de les nostres cases. A més, la ceràmica sempre ha sigut considerada un art menor. Un art, podríem dir, seguint la conferència del metge Cimarro, com és la ceràmica, que no formava part d'aquest procés cultural del qual parla aquest metge, perquè ell, el metge, al llarg de la conferència, quan parla d'art, sempre parla de les escultures clàssiques d'èpoques civilitzatòries, com per exemple la Grècia clàssica, la Roma clàssica. Per tant, fins i tot la vaixella, la ceràmica, eines tradicionalment femenines i denostades pel patriarcat per ser femenines, en aquest cas, amb Adriana Varejão, són exemple de denúncia d'eixes violacions dutes a terme per els mals anomenats també conqueridors, per eixos homes que no sols habitaven o anaven a veure o anaven a buscar tresors, sinó que al mateix temps anaven a explotar cossos femenins. D'ahir que també l'art sigui una ferramenta per deconstruir la història patriarcal. I quan parlem d'història patriarcal, parlem de com aquesta història i com també l'art sempre ha estat escrit des del punt de vista masculí, mentre nosaltres, les dones, de qualsevol rama científica, hem romàs sempre en els marges. Per exemple, ací és un altre detall que ho poden veure molt bé, i si es fixen hi ha una mena com d'obertura en el centre, en un lateral d'aquesta composició, i és una obertura que ens parla d'una vagina sangrant, una vagina que està sangrant, una obertura que ens parla d'una violació, un tema del qual recentment s'està parlant molt, però que ha sigut un tema tabú també al llarg de la història de les dones. I que l'art també ens serveix d'eixa plataforma per a poder denunciar l'abús i l'explotació del cos de les dones. O, per exemple, aquesta és una altra imatge, que venen sustentades
amb una carta de Michel d'Acuneo que es va escriure entre el 15 i el 28 d'octubre de l'any 1495, que està publicada en un llibre d'Araceli Barbosa Sánchez i on ens parla d'aquesta situació de vulneració dels drets humans de les dones indígenes. La carta diu això: mientras estaba en la barca hice cautiva una hermosísima mujer caribe que el susodicho almirante me regaló y después que la hube llevado a mi camarote y estando ella desnuda, según es su costumbre, sentí deseos de holgar con ella. Quise cumplir mi deseo, pero ella no lo consintió y me dio tal trato con sus uñas que hubiera preferido no haber empezado nunca. Pero al ver esto, y para contártelo todo hasta el final, tomé una cuerda y le di de azotes, después de los cuales echó grandes gritos, tales que no hubieran podido creer tus oídos. Finalmente, llegamos a estar tan de acuerdo que puedo decirte que parecía haber sido criada en una escuela de putes. Aquesta és una pintura molt interessant de David, el jurament dels Horacis. Es du a terme poc abans d'eixa anomenada Declaració Universal dels drets dels homes, que no de les dones, i de la qual parlarem més endavant, i que ens parla del jurament dels Horacis. Per a mi és una pintura que em serveix també moltíssim per a deconstruir tot aquest discurs, tota aquesta conferència del metge Cimarro, perquè parla de la civilització grega, de la civilització romana, com a punt de referència per mantenir aquest grau civilitzatori o aquest grau d'humanitat que per a ell també ha de tindre com a missió la població. És una pintura que ens parla perfectament d'aquesta posició que hem ocupat les dones al llarg de la història i de la posició que han ocupat els homes també al llarg de la història. És a dir, nosaltres, si es fixen, apareixem en un espai secundari, apareixem en penumbra, apareixem demostrant els nostres sentiments volcats amb la tristor i sobretot amb la passivitat i amb la criança, perquè hi ha xiques xicotets també per ahí pel mig. En l'espai principal d'aquesta composició apareix el jurament dels Horacis, per als quals una família de la República Romana, per als quals el més important és la gens. Què és la gens? La continuïtat de la sang, la continuïtat patriarcal, la continuïtat del cognom. Aleshores, aquest jurament es du a terme front una altra família enemistada, que és la família dels Curiacis, amb la qual, amb aquesta família, la dels Curiacis, les germanes van a ser desposades. Alguna està casada, altra està compromesa, però ploren, elles estan plorant. I ploren perquè saben que o bé van a perdre els seus germans, o bé van a perdre els seus esposos o futurs esposos. Aleshores, així David les relega a un segon plànol perquè expressen els seus sentiments, a més les relega a l'espai privat de la seva casa, mentre que la virilitat, la masculinitat, però la mateixa virilitat i la mateixa masculinitat amb què Miquel Àngel pintava l'Adam en el moment de la creació, és allò que importa, aquest jurament, perquè no importen els sentiments de les dones. El que importa és un jurament on es crea una aliança front a aquests sentiments i, sobretot, que perpetue, per dir-ho d'alguna manera, aquesta estirpe masculina i aquesta gens. De fet, així també el que trobem és l'home, els homes, que després seran declarats ciutadans, mentre que nosaltres, les dones, tornarem a quedar relegades en un segon plànol en la història. De fet, la Declaració Universal dels Drets de l'Home, que no de les dones, que no de la dona, el 26 d'agost de 1789, ens tornarà a parlar d'aquestes qüestions ja pintades per David. En cap moment es va plantejar
entre els homes considerats entre iguals, entre aquesta veu masculina, que les dones també tenien paraula, que les dones també tenien dret a ser ciutadanes. I fou Olímpia de Goujoux, posteriorment decapitada pels mateixos companys que no la consideraren igual, la dona primera que a la seva declaració dels drets de la dona i de la ciutadana l'any 1791 digué: la mujer nace libre y permanece igual al hombre en derechos. Las distinciones sociales no pueden estar fundadas en la utilidad común. El objetivo de toda asociación política es la conservación de los derechos naturales e imprescriptibles de la mujer y del hombre. Estos derechos son la libertad, la propiedad, la seguridad y, sobre todo, la resistencia a la opressió. Els mateixos drets dels homes havien de ser també els drets per a les dones. El principio de toda soberanía reside esencialmente en la nación, que no es más que la reunión de la mujer y del hombre. Ens parla d'igualtat. Ningún cuerpo, ningún individuo puede ejercer autoridad que no emane de ellos. Nadie debe ser molestado por sus opiniones, incluso fundamentales, si la mujer tiene el derecho de subir al cadalso. Debe tener también igual el de subir a la tribuna, que la seua veu siga escoltada, con tal que sus manifestaciones no alteren el orden público establecido por la ley. Rousseau, el pare considerat de la pedagogia, diu que el hombre ha de ser fuerte para poder satisfacer los deseos de la mujer y obtener su consentimiento, ya que utilizan la debilidad cuando consideren oportuno, sempre aquestes connotacions negatives que també havíem vist en la pintura de Tiziano, amb l'al·legoria o el temps el governants i la prudència. El hombre y la mujer no deben tener una constitución semejante de temperamento y carácter, no deben educarse de la misma manera, allò que després reclamará Mary Wollstonecraft. El hombre y la mujer se hicieron el uno para el otro, pero la dependencia mutua no és la misma. De fet, així encara s'estava discutint si nosaltres les dones teníem ànima o no la teníem. La educación de las mujeres siempre debe de ser relativa a los hombres, es decir, per a donar-los plaer als homes, agradarnos, sernos de utilidad, hacernos amarlas i estimarlas tal i com havien sigut representades al llarg de la història de l'art, o com, per exemple, Rubens ens havia representat en eixes tres gràcies. Cada sexo tiene su gusto propio que los distingue de ambos. Los niños, diu Rousseau, que se inclinan por deportes ruidosos y movidos, mientras que las niñas se sienten atraídas hacia las cosas de adorno y apariencia. La primera aptitud y la más importante de una mujer és la bona conducta, qüestions que fins a l'actualitat han arribat, o suavitat de caràcter. Hem de ser dòcils, hem de ser suaus, hem de ser dolces, hem de ser educades. La nostra veu ha de ser suau, no pot ser o no es pot alterar. La perversidad y la malicia de las mujeres es el agravante de su propio infortunio y, sobre tot, diu, y la mala conducta de sus maridos. La resposta vingué per part de Mary Wollstonecraft, que digué a la vindicació dels drets de la dona l'any 1792. No lluite contra les seues cendres, sinó contra les seues opinions. Eixa és la resposta de Mary Wollstonecraft a Rousseau. Lluite sols contra la sensibilitat que li portà a degradar a la dona al fer-la esclava de l'amor. Fins i tot a l'actualitat, les dones continuen sent esclaves d'aquest mite de l'amor romàntic que fins i tot ha perpetuïtat la violència de gènere, el feminicidi, i que constantment hem de deconstruir. Aquesta fotografia de Robert Doisneau és un fotògraf que pertany a l'època de l'humanisme, després de la Segona Guerra Mundial. De fet, parla una miqueta del context perquè també és un moment, l'humanisme, on es considera que la civilització ha de donar
o ha de continuar després de la Segona Guerra Mundial, que la civilització també ha de ser positiva i ha de continuar. I sobretot l'humanisme parla principalment dels homes. Això ens pensava en veritat, que era un genèric que ens englobava també a les dones. Aquesta fotografia de Robert Doisneau, La mirada obliqua, és una fotografia molt interessant perquè així s'explica no sols la mirada, de la qual anteriorment ja els he parlat, sinó també ens explica la veu. De fet, la dona, com poden comprovar, està parlant-li al seu company. Alguna cosa li està explicant, alguna cosa li està dient. Principalment, mira allò que tinc ací davant, ell no l'està escoltant, no l'està mirant. De fet, la força d'aquesta imatge resideix en aquesta mirada de l'home que ha objectualitzat, ha cosificat aquest cos nu d'una dona, objecte sexual, que vegem en la representació que apareix pintat. Aleshores, és una fotografia que ens explica molt bé com la veu masculina no ha sigut escoltada, no s'ha tingut en compte. De fet, des de la primera mentirosa ja va ser Eva, perquè no va complir allò que era el seu manament, estar callada i no menjar de la fruita prohibida. I sobretot la mirada. La mirada masculina és molt més potent, és molt més forta que la paraula de la dona. Aleshores, és una fotografia que ens il·lustra perfectament aquesta societat patriarcal que dona veu, que dona imatge, que dona presència, que il·lustra aquesta societat patriarcal que ens engloba. De fet, la història de l'art també la podem fins i tot analitzar des d'aquesta perspectiva feminista, perquè, per exemple, ací el que es veu és una violació. Rubens, un altre considerat geni de l'època del barroc, al rapte de les filles de Leucipo per part de Castor i Pòl·lux, el que ens representa és aquest rapte per a ser violades, primer segrestades, després violades, i és allò també que havíem vist en el treball d'Adriana Varejao, però en un altre tipus de connotació. En el treball d'Adriana Varejao hi ha una denúncia clara, hi ha una denúncia feminista clara del que ha sigut l'explotació de territoris i de cossos verges, i així el que vegem és com la història de l'art, al llarg també de les representacions i al llarg dels pintors, d'alguna manera ens ha fet una apologia, o hi ha una apologia a la violència de gènere, hi ha una apologia a la violació, hi ha una apologia al feminicidi. Perquè aquests cossos que estem veient, nus, aquests cossos femenins tan característics de la pintura de Rubens, són gaudits o són representats per a ser gaudits per aquesta mirada masculina. El mateix ens representa Goya amb la seva maja nua en espera de ser mirada, en espera de ser observada. O, per exemple, trobem també el treball de Manet amb l'Olímpia de l'any 1863, que fins i tot, si es fixen, li col·loca Manet a Olímpia un llacet, com si d'un animal domèstic es tractara. O fins i tot també un pintor valencià com és Pinazo, en aquesta pintura important, famosa, Les filles del Cid, quan llegim sobre ella, quan llegim aquest anàlisi del que parlàvem abans, no sols és l'art com a finalitat estètica, l'art per l'art, es passa una cortina molt tupida de fum de com han sigut representats els cossos de les filles del Cid després d'haver sigut violats, després d'haver sigut elles violades per els comtes de Carrió. Aleshores, el que trobem és l'excusa perfecta, és una violació, i l'excusa perfecta per representar cossos nus, per a ser gaudits, observats i mirats per aquesta mirada masculina, que fins i tot les connotacions constants de les dones, l'esfinx i la negativitat que allò comporta com a certs híbrids. Per exemple, Delacroix
És un pintor també del romanticisme francès. A la llibertat guiant el poble, si es fixen, l'única figura femenina és eixa al·legoria de la llibertat que enarbola la bandera tricolor francesa, però és l'única figura femenina. La resta són figures masculines que sembla que elles a soles, que sols les figures masculines, estan duent a terme la revolució. Les dones hem treballat colze amb els homes per dur a terme les revolucions i els canvis socials, els canvis estructurals. Per exemple, recorden la figura d'Olímpia de Goujoux. Però què ha passat? No hem gaudit de les mateixes quotes de llibertat, no hem gaudit dels mateixos avanços. Cristina Lucas, en La llibertat razonada, que és un vídeo molt interessant, posa en moviment a eixa pintura que hem vist de Delacroix. I el que ella ens diu en aquest vídeo, a més, jo vaig tindre l'oportunitat de comissariar una exposició ací a la Universitat de València i va ser vist el vídeo de Cristina Lucas, posa en moviment, com els he dit, aquesta representació de Delacroix i finalment són els mateixos companys que acabaran assassinant-la. Ella serà víctima, la llibertat, l'única dona, serà víctima del feminicidi. De fet, l'any 1909, contemporani, podríem dir, del metge Lluís Cimarro, Moebius, amb la inferioritat mental de la dona establerta per la psicologia, diu que la generalidad de las pintoras carece de imaginación creadora. No podem ser aptes creadores, no podem ser bones creadores. ¿Por qué? No salen de una técnica mediocre. Flores, cuadros de género y retratos. Es muy raro que un verdadero talento rompa esta regla casi general y si se presenta, tiene siempre rasgos que demuestran un hermafroditismo intel·lectual. És molt interessant perquè no és del tot dona. Una dona, com de humana, segons el patriarcat considera, no pot ser una bona pintora. ¿Por qué? La impotencia para concebir y para combinar, es decir, la carencia de imaginació estètica, perquè a nosaltres, veritat, sempre se'ns ha parlat, identificat amb allò que no tenim, considera que, es decir, la carencia de imaginación estética comprueba la esterilidad del esfuerzo artístico de la mujer. Per tant, la genialitat, el concepte de genialitat, com després Dalí també diria, venia sempre vinculat amb la potència viril, és a dir, amb l'ejaculació. Per tant, nosaltres, que no teníem aquesta potència viril ni teníem aquesta genialitat, sols podíem ser pintores de flors, quadres de gènere i retrat. També hem de tenir en compte que fins al segle XX l'acadèmia no s'obria a les dones, que és quan ens necessiten, perquè amb les avantguardes l'acadèmia baixa, l'acadèmia baixa d'alumnat, en referisc, i sobretot perquè nosaltres teníem vetat perfectament treballar o pintar cossos nus, no sols dels homes, sinó també de les dones. L'any 1903, contemporani al metge Lluís Cimarro, José Parada y Santín diu: «Es condición de la mujer que, aunque en alguna ocasión con su talento se levanta hasta el nivel de la inteligencia masculina, le está vedado alcanzar la sublime a que han llegado los grandes genios con su potencia creadora». Una altra vegada, genis. De fet, els conviden a que quan vagin en el seu Word, en el seu ordinador, genias, immediatament apareix una ratlleta rojeta que ens diu «Està mal escrit, genias en femenino». Sin embargo, la práctica de la pintura es beneficiosa para las damas, pues su cultivo, que además constituye una distracción útil y hasta higiénica, podría contribuir a llenar los huecos que deja la deficiente educación que se da a la mujer española, ocios que hoy ocupa el coquetismo y la frivolidad. Per tant, també es considera per a les dones que si sabem pintar aquests quadres de gènere, paisatges, flors, és una bona ocupació per a nosaltres, perquè si se'n recorden allò que ens deia Rousseau, era molt important que la dona acompanyara en el creixement a l'home, sobretot que li creara una bona companyia i fos una bona conversadora.
Em sembla molt interessant aquest treball d'Àngeles Santos, La tertúlia, l'any 1929, perquè Àngeles Santos per primera vegada sí també ens parla de l'alliberament que les dones comencem a tindre en la primera meitat del segle XX. Àngeles Santos és una pintora que després serà silenciada durant l'època del franquisme. Aquesta pintura es troba a l'actualitat al Museu Reina Sofia, però és molt interessant sobretot com la titula, La tertúlia, que és un lloc de reunió entre dones on poden parlar, on poden conversar, un lloc de reunió entre iguals. De fet, és molt interessant, una d'elles fins i tot està fumant en aquells moments es veu com una actitud lliberadora, les faldes es fan curtes, la roba és molt més còmoda, molt més lleugera. Estem en una època, l'època d'entreguerres, quan està parlant-se ja d'un alliberament femení. De fet, en 2 anys, 3 anys, per primera vegada a l'estat espanyol serem considerades ciutadanes per Clara Campoamor i per primera vegada també podrem parlar d'aixòs avanços d'avanços per a les dones, com per exemple la llei del divorci, l'avantprojecte de llei per a l'avortament, etc. Un silenci que després va vindre i que Juana Francés, una pintora alacantina, ens el deixa ben clar en aquest retrat. De fet, és un rostre totalment inexpressiu, mentre que Emilia Prieto, que és una pintora de Costa Rica, critica la necessitat per part del patriarcat de que les dones hem de ser les perfectes casades i el que hi ha darrere d'un matrimoni, la perfecta també submissió per part de les dones als homes. Per exemple, em sembla també molt interessant aquesta fotografia d'Eugene Smith, que és un fotògraf que en els anys 50 va estar a Extremadura fotografiant les dones d'aquell moment. Sobretot és el rostre, si el comparem també amb el rostre del silenci de Juana Francés, és el rostre de la fam, és el rostre de la misèria, és el rostre del silenci. Els recomane la biografia de Dolores Ibárruri, la passionària. Hi ha un moment en el que ella parla de com li pregunta a sa mare, «Madre, què significa casar?» I la mare li contesta a la filla, «Hija, hilar, parir i llorar». O, per exemple, a l'actualitat estem parlant de la necessitat de la recuperació de la memòria històrica i de la recuperació també de la memòria històrica en clau feminista, perquè les dones republicanes, les dones familiars també de republicans, foren castigades, foren maltractades en la Guerra Civil i en els primers anys del franquisme amb un càstig en perspectiva de gènere, en el sentit de que foren castigades amb el gènere d'elles, és a dir, si eren dones, els rapaven els cabells perquè els cabells llargs era sinònim de feminitat. Avui a l'actualitat podem portar els cabells com vulguem, però estem parlant d'uns anys, com els anys 37, 36, 40, on el que et raparen era sinònim de burla i sobretot d'escarni públic. Aquestes són fotografies del moment i no hi ha que oblidar que en aquells moments, el 23 de juliol de l'any 1936, a Radio Sevilla, Queipo de Llano diu «Nuestros valientes legionarios irregulares han enseñado a los rojos lo que es ser hombres. De paso, también a las mujeres de los rojos, que ahora por fin han conocido a hombres de verdad y no a castrados milicianos. Dar patadas y berrear no las salvará». Estava arengant als homes franquistes a que violaren a les dones per ser roges, per ser comunistes. De fet, Robert Capa, Arno Friedan, fa unes fotografies molt interessants amb l'alliberament de França i on vegem com hi ha una dona totalment assetjada, és una dona francesa que la culpabilitzen per haver tingut un fill amb un alemany. Li rapen els cabells, la insulten en el carrer i després serà violada. A Sevilla, les dones no oblidem, un col·lectiu de dones feministes de Sevilla van a l'església on està soterrat
Queipo de Llano i la seva dona, la seva esposa, allí a ballar sobre la seva tomba. No les van deixar, per tant, el que feren era com una mena d'impressió que recordara la seva tomba per ballar, en els tacons, fer soroll i dir així estem les dones, la nostra veu ha de ser escoltada, aquest silenci l'hem de trencar i està soterrat en la Basílica de la Macarena, a Sevilla. Ho enllaça amb una exposició que hi ha a l'actualitat en aquests moments i que estarà fins el 15 d'abril al MUVIM, al Museu Valencià de la Il·lustració i de la Modernitat. Elles són un col·lectiu, dues germanes, bessones Art al Quadrat, Mònica i Gemma del Rei Jordà, i el que trobem a l'actualitat al MUVIM és una documentació fotogràfica del seu treball. Jo soc la memòria de les dones rapades. Els he de dir que és un treball dur, necessari, és un treball reivindicatiu que ens parla d'aquesta importància de que la història també siga estudiada, analitzada en perspectiva de gènere per saber què va passar amb les dones. I aquesta acció que elles dugueren a terme el 5 de novembre de l'any 2017, fa res, a Sagunt, és allò que elles recordaven de les seues àvies que els havien contat. I era com les dones de Sagunt, les dones republicanes de Sagunt, havien sigut obligades a agranar les grans avingudes de la ciutat de Sagunt, havien sigut rapades, després els obligaven a beure oli de ricí, el que implicava que es feren les seues necessitats damunt d'elles, hi havia una burla, un escarni, i el que vegem a l'actualitat és com la fotografia, com una ferramenta menys contaminada també pel patriarcat, si ho comparem amb la pintura, com hem vist abans, és una ferramenta, és una plataforma de denúncia per a aquest canvi social del qual estem parlant al llarg de la conferència, on les dones i on la veu de les dones també ha de cobrar protagonisme, perquè la història escrita des del punt de vista patriarcal ha de ser deconstruïda. Així, per exemple, vegem com es tallen els cabells, com apareixen rapades i com elles després granen els carrers de Sagunt, que la memòria de la població, en la memòria de la població de Sagunt havia quedat aquest record, però totalment silenciat. Era una cosa totalment tabú. I, de fet, com les portaven, se les emportaven també després dalt d'un camió, i jo és una exposició que la recomano perquè ens posa al present una memòria oblidada, que és la memòria també de les dones. Una veu silenciada que torna a cobrar protagonisme en el present. De fet, l'any 1969, Carmen Calvo ja ens parla de com eixa mirada masculina que havíem vist en la fotografia de Robert Doisneau, com havien sigut també representades les dones al llarg de la història de l'art. Carmen Calvo ja apareguem les dones, si es fixen, com una peça més d'una caceria. De fet, aquests últims anys, amb aquesta corrupció urbanística, amb aquesta corrupció que ha eixit tant en els mitjans de comunicació, les grans fratries masculines, que és on ells es reconeixen com a igual, tancaven els negocis amb prostitució, amb caceria i amb drogues. Per exemple, com a artista conceptual que també és, Carmen Calvo ens parla d'eixa finalitat de les dones, en els anys 60, en els anys 70, que era el matrimoni basat en eixe catolicisme, en eixa família patriarcal, heteronormativa, amb els homes, o en la veu masculina, en el discurs masculí, era l'únic protagonista, o per exemple també el peu de la religió, que era una cosa molt important com a eixe pilar del franquisme. Però Cristina García Rodero, que és una fotògrafa molt interessant, Premi Nacional de Fotografia, a la sèrie que ella va començar a dur a terme en els anys 80,
trobem la situació de les dones i quina és la situació dels homes. Una vegada més, és una fotografia de no fa tants anys, com poden comprovar, i és una fotografia que ens parla de la mateixa posició que havíem vist l'any 1764, pintada per David, i el jurament dels Oriacis. En el sentit que així vegem a la dona dintre de la casa, en l'espai privat, mentre que l'home és el que està en l'espai públic, està en l'espai exterior i on predomina no sols la veu, sinó també la mirada. Per exemple, aquesta és una sèrie fotogràfica que també ens diu quina és aquesta posició i sobretot el dol. A més, una fotografia que em recorda a com les dones al llarg de la nostra vida els demanaria que connectarem amb la seva genealogia femenina, de com hem vist a les nostres àvies, a les nostres besàvies, sempre vestides de dol, sempre vestides de negre, perquè el dol era un color adscrit també al cos de les dones, perquè se suposava que al llarg de la nostra vida no sols anàvem a dur dol de la nostra família de sang, sinó també de la nostra família política. O, per exemple, la importància de la confessió, de la religió, o que sempre s'ha considerat que la religió ha sigut una llosa en les dones. Però és molt important el nostre cos com a llenç d'expressió, hi ha que obrir-lo. I una de les primeres artistes que va començar a fer-ho va ser la francesa Leonor Fini, amb l'Àngel de l'Anatomia. I és una pintura molt interessant perquè, de fet, Leonor Fini estigué escrita molt vinculada al moviment del surrealisme, però mai signà un manifest surrealista perquè els surrealistes foren uns grans misògins que consideraren que les dones eren objectes per a ser gaudits, per a ser observats, eren muses i mai artistes creadores. Leonor Fini, en aquest moment, ella s'autoretrata, però s'autoretrata subjecte d'expressió, és un llenç d'expressió i subjecte d'apoderament. De fet, s'obri el seu cos per mostrar allò que és més profund, allò que està més profund, i per mostrar també el que són les denúncies o les diferències amb el patriarcat. De fet, Bàrbara Kruger, aquesta premissa feminista, aquest treball de Bàrbara Kruger, que encara que siga de l'any 89, de 1989, el podem extrapolar a aquest context del nostre cos, és un camp de batalla, és un camp de lluita, és un camp de visibilització. Quan aquest cartell es va fer a Los Angeles, l'any 1989, encarregat per un col·lectiu feminista per a treballar en favor del dret de l'avortament de les dones. De fet, a Lima, l'any 2004, Natàlia Higuíñez va empapelar literalment part de la ciutat de Lima, part del centre de la ciutat de Lima, en Mi cuerpo no es el campo de batalla. Amb el conflicte armat que hi hagué a Perú, Sendero Luminoso, paramilitars, govern, les dones considerades botins de guerra, la majoria de dones quechua, foren violades, independentment de les edats. Els recomano, per exemple, una pel·lícula molt interessant que parla d'aquestes qüestions, com és La teta assustada, dirigida per Clàudia Llosa. Aleshores, el que ací l'art ens digué per a aquest canvi, per a aquesta millora de la civilització, és que també és una eina de denúncia d'allò que ha passat i d'allò que ha romàs totalment invisibilitzat, que és la violació de les dones com a botins de guerra, encara que no hem d'oblidar que la violació de les dones es du a terme tant en moments de pau, dictats pel patriarcat, com en moments de conflicte armat, dictats també pel patriarcat. Aleshores, el que perseguia Natàlia Higuíñez en aquest treball era que la població, que la societat peruana se n'adonara d'allò que havia passat i que estava totalment invisibilitzat per ser dones, per ser quechua, per ser indígenes i perquè la majoria d'elles no sabien parlar el castellà. Aleshores, no podien dur a terme aquesta denúncia. També hem de tindre clar que a l'actualitat la ONU exigeix que totes les comissions de veritat i de reconciliació duguen a terme perspectiva de gènere. La de Perú fou la primera. I després a Guatemala també
a l'actualitat, tota la investigació que s'està duent a terme del feminicidi contra les dones maies, el genocidi contra els maies, siga estudiat i analitzat des de la perspectiva de gènere. Per exemple, un altre artista molt interessant que mitjançant el seu treball reivindica una nova cultura, una nova societat per a la Guatemala actual és Regina José Galindo i ens parla d'eixes teles indígenes que porten les dones, d'eixes teles indígenes que també es tapaven perquè les dones maia principalment foren les grans víctimes d'aquests conflictes. O, per exemple, com la veu de les dones també ha sigut tan important en el treball, per exemple, de Doris Salcedo, que es va dur a terme després del 2 d'octubre del 2016, quan Colòmbia diu no al procés de pau. Aleshores, aquesta, que és la plaça Bolívar de la ciutat de Bogotà, fou literalment coberta de tela blanca, cosida, llenços cosits, una vegada més el fil, l'agulla com a herramienta femenina, com a ferramenta també denostada pel patriarcat, però que fou la plataforma, el llenç mitjançant el qual es van escriure el nom i el cognom de les víctimes, homes i dones desapareguts, desaparegudes, assassinats, assassinades en el conflicte armat colombià. Per tant, també la seva veu, la veu de les dones artistes, ha treballat en favor d'un procés de pau que a l'actualitat està duent-se a terme a Colòmbia. Aquesta, per exemple, és una altra imatge o una vista aèria de tot el treball. I, com no, també l'art i el seu activisme han estat ahí per a dur a terme un canvi de mentalitat en aquestes polítiques patriarcals que encara a l'actualitat regeixen o intenten regir en el nostre cos. L'any 2014, en aquest avantprojecte de llei del Partit Popular sobre l'avortament, el que Yolanda Domínguez digué és que les dones acudirem als registres de la propietat a registrar els nostres cossos com les nostres propietats. Si registrem els nostres pisos, cases, apartaments, etc., com a propietaris d'un bé immoble, per tant, els nostres cossos, si els registràvem al nostre nom, nosaltres, per tant, com a propietàries, tindríem dret a decidir si volíem o volíem avortar. Aleshores, és molt interessant aquest vídeo, els he portat diferents imatges on vegem com les dones i el nostre crit de denúncia està ahí i no hem d'oblidar que finalment aquest avantprojecte de llei fou retirat. I com no, Frida Kahlo, una de les pintores que junt amb Leonor Fini foren les primeres en obrir el seu cos per parlar-nos d'aquestes diferències amb el patriarcat. Com poden comprovar, l'any 1935, fa ja anys, Frida Kahlo ens representa el feminicidi amb aquesta pintura, unos cuantos piquetitos. És una notícia que Frida Kahlo llegeix en premsa sobre un home que havia assassinat a la seva parella i en una de les entrevistes que la policia dugué a terme, un dels seus comentaris, ell digué, si solamente le di unos cuantos piquetitos, és a dir, no va ser per a tant. Aleshores, això també ens parla, aquest comentari també ens parla de com l'assassinat de les dones a mans dels homes, com aquest feminicidi ha estat tan instaurat en la nostra societat i s'ha viscut com una cosa malauradament normal. De fet, Yolanda Benalba, en esta performance que la du a terme, Españicidios, Viva el vino y las mujeres, de l'any 2014, fa referència a una cançó que totes vostès l'hauran escoltat en algun moment. Con una copa de vino en la mano, una guitarra y un cariño de mujer, nos encontramos con un soberano y regalamos simpatía y querer. Porque en España lo que sobra es la hidalguía y nos sentimos tan felices al cantar que hasta las penas las volvemos alegrías, porque tenemos la grandeza de mostrar. Viva el vino y las mujeres y las rosas que calientan nuestro sol. Viva el vino y las mujeres que por algo son regalos del Señor. Y vivan los 4 puntos cardinales de mi patria,
que vivan los 4 juntos que forman nuestra bandera i l'escudo de mi Espanya. Si em permeten, això podem extrapolar a una expressió que tenim molt en valencià, de Déu dels pecats del piu se'n riu. La qüestió del feminicidi, l'art també ens ha posat, l'ha visibilitzat, l'ha posat en el punt de mira, en el punt de la qüestió, perquè l'art també és una ferramenta de visibilització, és una ferramenta de denúncia. I Elina Chauvet du a terme des de l'any 2005 aquesta visibilització del feminicidi, perquè moltes vegades quan parlem de xifres de dones assassinades a mans de les seues parelles, exparelles, víctimes del feminicidi, parlem de xifres, però quan aquestes xifres es corresponen a parells de sabates i vegem, es visibilitzen aquesta magnitud del feminicidi, vegem aquesta magnitud, vegem aquest dolor, vegem aquesta presència de cossos que ja no estan entre nosaltres, la presència d'aquestes persones que han deixat, que han sigut, com ens comente, assassinades. Aleshores, és un treball que ocupa l'espai, que ocupa el carrer, que ocupa l'espai públic i que denuncia a l'espai públic a totes aquestes persones que poden passar per una plaça, per un carrer i que veuen aquests parells de sabates i que d'alguna manera el que ens diu és una presència o del que ens parla és una presència extingida, víctimes del feminicidi, quan estem tan acostumats, veritat, i tan acostumades a venerar aquests cementiris on es parla d'aquest soldat desaparegut, d'aquests herois de guerra. Per exemple, aquesta és una altra imatge de la ciutat de Mèxic, com també cada silueta d'una dona representa una víctima del feminicidi, intervencions que també s'han dut a terme a Londres i, com no, a Ciutat Juárez, on malauradament aquesta ciutat mexicana és coneguda com la capital internacional del feminicidi. Parlava en el moment de l'inici de la xerrada de la catedràtica Marcela Lagarde, que és qui acunyà el terme feminicidi com l'assassinat d'una dona pel fet de ser dona. Míriam Negre, amb la seva fotografia, també ens parla d'aquestes dones partides, de la quantitat de dones assassinades al món, que fins i tot teòriques parlen d'Holocaust. Per finalitzar, voldria parlar de Marina Abramovic. Marina Abramovic és una artista important, és una artista de la performance, és una artista que treballa molt el seu cos com a llenç d'expressió, però sobretot és una artista que ens parla de la presència de les dones dins del món de l'art. De fet, ella ha sigut la primera dona que ha exposat al MoMA de Nova York. I és una frase, per finalitzar, molt important en el sentit que l'artista està present i l'artista, mitjançant el seu treball, du a terme una missió. De fet, Lluís Cimarro, el metge Lluís Cimarro, ens parlava de la missió de la ciència en la civilització. Jo parlaria de la missió de totes aquestes artistes, del seu treball, de les seues reivindicacions, del seu feminisme, en l'abans o en treballar per a que aquesta civilització siga més humana, siga més igualitària. Si em permeten, i extrapolant-ho al context actual, ahir, des de la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives de l'Ajuntament de València, va ser un dia històric perquè es va presentar la Llei per la Igualtat de les Persones LGTBI. Per tant, és la primera vegada que a la Comunitat Valenciana es visibilitza les persones LGTBI i sobretot també es treballa o es començarà a treballar des de la formació de policies, la formació també de persones especialitzades que les puguen atendre. Sobretot també es té que garantir la reproducció assistida del col·lectiu LGTBI en la sanitat pública. Tornant al metge Lluís Cimarro La Cabra,
parla al llarg de la seva conferència de la pluralitat d'aquesta civilització. I ell posa en relació dins d'aquesta pluralitat de com, per exemple, la península Ibèrica, com, per exemple, el mar Mediterrani ha sigut un lloc de molt de pas, de moltes persones, i on s'ha creat, pel pas també de diferents cultures, aquesta pluralitat. El que es comentava ahir, la visibilització d'aquest col·lectiu LGTBI, la visibilització de les feministes, la visibilització de les dones, de que la nostra veu s'escolte, de que els nostres cossos siguin considerats subjectes, de que les nostres veus siguin subjectes de coneixement, també formen part d'aquesta pluralitat necessària per a que la societat avanci. És a dir, totes les persones som dignes de viure una vida plena. Tots els nostres cossos són dignes de ser viscuts, de ser estimats i de ser al mateix temps plorats. Aleshores, jo finalitzo així amb la meva intervenció i quede també a la seva disposició per si volen fer algun comentari, alguna aportació i sobretot també reiterar el meu agraïment a la Universitat Popular, a la Regidoria d'Igualtat i Polítiques Inclusives, a la Universitat de València, que és ma casa. Jo així em sent molt còmoda, molt a gust, perquè he estudiat ací durant molts anys, el fet de que m'hagin convidat i que hagi pogut també aportar, mitjançant la meva veu femenina, aquesta pluralitat de la qual els he parlat abans i sobretot en un espai magnífic com és el Paranimf, però un espai on encara la presència de la veu masculina és la protagonista, perquè si es fixen, sols hi ha un retrat d'una dona, que és doña Olimpia Arocena Torres, que fou una de les primeres docents de la Universitat de València. Moltes gràcies per la seva presència i bona nit. Moltíssimes gràcies, Irene, per aquest recorregut en el qual hem pogut veure que la paraula igualtat i diversitat s'han de conjugar simultàniament, no? Això és algo que jo crec que ja tenim clar en les nostres competències i certament ara jo crec que s'obri un torn per a que pugueu plantejar qüestions, dubtes per al debat. Qui alça en primer lloc la mà? No teniu més que alçar la mà i vos passem el micro perquè s'està gravant i per tant és important que les intervencions se puguen fer amb el micro. Qui s'anima? El recorregut ha sigut molt d'extens, però precisament per això jo estic segur que hi ha moltes qüestions, no? Una companya ja, sí. Espera, el micro, per favor. Així no te sentiràs més la taula millor. Molt bé, moltes gràcies. Jo no sé parlar valencià, soy castellana. Y me ha fet una emoción grande el ver lo que han hecho las mujeres estas en Sagunto, que han hecho una representación de lo que ocurrió en aquel entonces, pero con toda la valentía. Y eso me ha llamado mucho la atención. Sí que, claro, dices, ¿se podría hacer? No se podría hacer porque no, para eso hay que tener valentía y ganas y historias detrás. Pero me ha parecido extraordinario. Me ha parecido una cosa que se puede llevar a cabo en los barrios, en las escuelas, en la UPE, hacer unas representaciones, pero claro, ¿hasta qué punto esto te llega al corazón fuerte? Me ha parecido estupendo. Me encanta esa experiencia. Moltes gràcies per les teves paraules. La veritat és que és un treball molt impactant.
Jo recomano que aneu, si disposeu de temps, aneu a veure-ho. Des de la Universitat Popular es pot fins i tot organitzar una visita i sobretot és que és un treball el que elles han dut a terme, ho han posat, millor dit, imatge a allò que ha estat sempre silenciat. I d'ahir la deconstrucció, que he parlat també de la importància de la deconstrucció de la història que ha estat escrita des del punt de vista patriarcal, i les dones en el moment de la guerra civil i en el franquisme han sigut doblement invisibilitzades, en aquest cas per ser dona i a més per ser republicana, o sigui, doblement invisibilitzades. Aleshores, el silenci va fer que la memòria de les republicanes, doblement invisibilitzades, foren totalment apartades, totalment no es parlava, era una qüestió tabú. Aleshores, elles, Art al Quadrat, Gemma i Mònica del Rei Jordà, comencen a parlar amb les seues àvies, que són de Sagunt, però transcorregut molt de temps ja, perquè fins i tot aquesta història de Sagunt, que la podem extrapolar a molts pobles nostres, no sabem exactament aquestes tortures en clau de gènere que van sofrir aquestes dones. En molts pobles això encara ha romàs totalment invisibilitzat. Jo, per exemple, parlo dels contextos en els que jo visc i en els pobles on jo visc d'aquestes qüestions no es parla. Jo he intentat també preguntar i sempre trobes el silenci. I han sigut unes xiques molt valentes perquè han posat per primera vegada veu, han donat imatge a allò que estava totalment silenciat. I a més és molt important perquè també al llarg de la conferència s'ha parlat molt hem parlat de fotografia, que és la tècnica que elles utilitzen, també la performance, i són dues ferramentes on les dones artistes han trobat una eixida professional molt important. Quan parle d'eixida professional parle com de ferramentes d'apoderament, perquè han sigut ferramentes artístiques menys contaminades pel patriarcat. En pintura això hauria sigut molt difícil, en escultura hauria sigut molt difícil. I sobretot la performance, el que es permetia a elles era la utilització del seu cos però en total llibertat, perquè el cos de les dones havia sigut utilitzat, mirat, observat, gaudit sempre per aquesta mirada masculina, com ho hem vist abans. Aleshores, és també important com a aquestes dues ferramentes artístiques menys contaminades per el patriarcat com a ferramentes d'apoderament per a les dones. Irene, volia dar-te les gràcies per aquesta conferència, que crec que aquest silenci es dona perquè ens has deixat a tots i a totes bocabadats i bocabadades i estem així un poc impactats, almenys jo, que m'agrada la història de l'art, m'encanta, però a més has donat una visió que a partir d'ara serà ens portarà a veure l'art d'una altra manera. Vull dir, quadres que tu has mostrat així, quadres que no coneixia per supost i altres que conec de tota la vida i que mai havia vist d'aquesta perspectiva, no? Perquè quan estàvem estudiant la història de l'art no s'explicaven la visió que tu has donat. Aleshores, ho interioritzem d'una manera ja, com dius tu, des del punt de vista del patriarcat i per tant no mirem en realitat el que el pintor en aquell moment estava mostrant-nos, però que nosaltres, jo almenys, no veia. Aleshores, crec que ha sigut tan ampla l'exposició i tant que bueno, ens has deixat un poc així, jo almenys, de dir, a veure què pregunta, no? Perquè hi ha tanta qüestió interessant que pot ser siga per això que se m'aixina un poc més enllà. I agrair-te aquesta conferència i també un poc a la gent que vulgui participar, que aprofita l'oportunitat que estàs així amb nosaltres ara que te tenim. Moltes gràcies. Moltes gràcies per les teves paraules. I és que és així. Jo, de fet, vaig estudiar Història de l'Art des de l'any 1997 fins l'any 2002 i jo no vaig estudiar mai a cap dona artista. Aleshores, quan vaig arribar, jo sempre he dit que tinc dues mares, ma mare biològica i ma mare feminista, que és Pilar Pedraza, que és professora així
molts anys, i que és un pilar fonamental, també el seu nom, però és un pilar fonamental en el feminisme en València i en la Universitat de València. I ella a mi és la que m'obri un món totalment diferent en els cursos de doctorat, i és a partir d'ahir quan també jo començo a analitzar l'art o a deconstruir aquesta visió patriarcal que, per exemple, Rubens ens donava en la utilització del cos de les dones. Clar, jo no vull menysprear el treball ni de Rubens ni de Ticià, jo ja no els miro igual, no puc mirar-los igual. Després perquè les feministes, diguem, o tenim clara una premissa que, diguem, ens posem les ulleres violeta i ja no ens les llevem. Aleshores, l'art per l'art, una altra vegada més, no té aquesta clara finalitat. Aleshores, també Rubens, he posat imatges de Rubens, el més representatiu, o també Miquel Àngel. Clar, aquesta utilització de la perfecció que consideren dels cossos masculins, en el cas de Miquel Àngel, aquests cossos femenins per a ser gaudits, és important que tinguem clar quin paper nosaltres hem ocupat dins la història de l'art. Perquè l'any 1970, més o menys, quan Linda Nochlin es pregunta per què no hi ha hagut grans dones artistes al llarg de la història de l'art, nosaltres teníem uns altres condicionants totalment diferents. Un, per exemple, era que si paríem i sobrevivíem, prou fèiem. Això és una, no? Això és un condicionant. Però també era molt important tindre un pare que te recolzara per a dur a terme els estudis. I parle de la veu femenina amb la mare no existia i moltes vegades les dones artistes, com per exemple és el cas de Sofonis Vanguissola o d'Artemisia Gentileschi, que són dues dones que coneguem del Renaixement i del Barroc, eren òrfenes de part de mare. En el cas, per exemple, de Sofonisba sí que hi havia un pare que la va recolzar tant a ella com a les germanes. I això era un cas excepcional. Era un cas totalment excepcional. I en el cas d'Artemisia Gentileschi, la seva vida, que no fou gens fàcil, també el seu pare tingué part de culpa. Aleshores, convé tindre clar quina és la posició que nosaltres hem ocupat al llarg de la història de l'art. Som les protagonistes de l'art, però som les protagonistes per a ser observades i mirades. No seguem protagonistes com a subjectes d'apoderament. Aleshores, jo també el que reivindique és que des de les nostres assignatures com a professors, com a professores, la veu de les dones ha de ser escoltada i estudiada i els nostres alumnes, les nostres alumnes han de tindre referents femenins, perquè si no treballem la igualtat des de referents femenins, nosaltres continuem apareguent buides de contingut i la història no està completa. Sense les nostres aportacions, la història no està completa i estem donant al nostre alumnat, tant en la Universitat Popular com en la Universitat de València, en les nostres respectives escoles i instituts. Si no parlem de l'aportació de les dones a la història, a la ciència, la humanitat diguem que l'ensenyament que rep la humanitat no està complet. Aleshores, tornant a Lluís Cimarro, que ens parla de la civilització i de la importància de la cultura en la civilització, eixa cultura ha d'incloure la veu de les dones. És importantíssim. Més intervencions? Bé, jo crec que efectivament l'art és una de les activitats humanes que més ajuda al desenvolupament de la persona, no? I més pot contribuir a interpretar el món, com hem pogut veure, des d'una perspectiva crítica. Moltíssimes gràcies, Irene, perquè efectivament deia Simmel que fins al propi concepte de veritat era un concepte masculí, no?, en la història de la ciència i de la filosofia, i hem de tractar de desenvolupar una mirada en la que les dones tinguen la presència que cal. Gràcies a totes i tots per haver-nos acompanyat. Crec que el llibre de l'any que ve serà un llibre més gruixut que aquest, perquè hi ha moltíssimes il·lustracions i, a més, extraordinàriament apassionant, el poder veure cada una de les pintures i la seva interpretació. Gràcies a totes i tots, i així tanquem aquest acte central de la celebració del 115è aniversari de la Universitat Popular. Gràcies. Moltes gràcies.